Feica, el Buen Vending, i Marató València Trinidad Alfonso EDP impulsen Més en Meta per promoure l'esport entre les dones. La nostra protagonista avui en la secció de dones ja és en l'actualitat una de les millors atletes de trail running de la Comunitat Valenciana. També és entrenadora i estudia en un màster de fisiologia sobre la influència de la menstruació en el rendiment esportiu. Allò de l'esport li ve de família. Esta és la història de Júlia Font. Jo vaig començar a anar a caminar, després a córrer i al final va ser el que em va enganxar a fer curses, a córrer, i quan vinc aquí els caps de setmana aprofito per fer entrenaments més adaptats a la muntanya, que és el que em falta a València. I la passió al final l'hereta dels meus pares. El meu pare és l'organitzador de la cursa d'aquí de la Volta al Terme Font de Guilla i va ser amb la meva mare amb la que vaig fer la meva primera cursa. I la vaig fer caminant perquè en aquell moment no sabia el que era córrer ni a cas caminar per la muntanya, i a partir d'allí és quan vaig començar a enganxar-me a la competició i a les curses i a la muntanya. Ja vas començar anant en el cosí a la muntanya, però com una mera de passar un rato ja no era una cosa, i després vas començar a agradar-li i se va aficionar i a superar-se, perquè ella sí que algo té que és molt cabuda i no parava, ella de xicoteta no parava. Aleshores això és el que a ella li va fer de voler superar-se. I cada dia entrenar, i com és cabudeta, entrena molt, però des dels primers dies, que entrena molt per superar-se. Gràcies a ella m'estic tornant a ficar una miqueta en forma i ho tinc que agrair, perquè jo m'he superat i ara correc a la meva edat. I correc amb un to a gust. Jo em pensava que anava a costar-me més i m'agrada molt també. Treballo com a entrenadora, envio entrenaments als corredors que porto, tot és de manera online, però porto amb ells un seguiment tant com per via WhatsApp, per mail, com per videotrucada, i al final és de manera online però estem en contacte. Tinc sobre un grup, ara mateix entreno un grup de sobre 30-35 persones, i són tots corredors de totes les edats, tant dones com homes. M'adapto als seus objectius. Al final el que faig és ajudar-los en el seu dia a dia a planificar-se per arribar a complir els seus objectius. A més, també estic estudiant un màster en fisiologia en València i ara mateix estic fent el TFM sobre cicle menstrual i rendiment en esportistes d'èlit, tant en atletes de fons, mig fons com velocitat. Evolució, no, en realitat, jo no pensava que arribaria tan lluny. No pensava, perquè ves que any darrere se va superant i dius, no te vols fer l'ànimo perquè dius, hòstia, pots pensar, a veure si arribarà a algo més alt, però és que, clar, no saps. Tens por de dir, a veure, arribarà i després que te defraude, però veig que cada dia, a més no veus que no te tope. Quan estava estudiant a Font-romeu, estava en la selecció catalana de curses de muntanya i jo estava en la selecció valenciana. I el meu pare era seleccionador de la selecció valenciana i vam arribar a competir juntes en un campionat, el que passa que, clar, ella anava per Catalunya i jo per València. Mai m'havia agradat córrer, no és que de petita corrés ni res, i no sé, va ser començar a competir amb ells i veure que m'agradava molt competir, que m'agradava entrenar i superar-me a mi mateixa, i a partir d'allí vaig començar cada cop a anar entrenant més professional, i fins ara que m'hi dedico part de la gran vida a lo que es entrenar y competir. La trayectoria de Júlia es buena, ya acredita marcas sin ser especialista en pista como para estar en cerquita de un campeonato de España absoluto en 5000. Una corredora muy perfeccionista que le gusta hacer todo lo que le proyecto en el plan de entrenamiento al 100%. Trabaja durante toda la temporada varios objetivos, aunque su principal objetivo es el trail running en las distancias cortas. Córrer m'ha ensenyat, m'ha fet ser qui soc ara mateix, i també m'ha ensenyat molts valors com l'esforçar-te amb el que vols i intentar-ho, intentar aconseguir els reptes amb esforç i constància. A córrer
Dones, un espai oferit per Take el Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP per impulsar més en meta, perquè quan corren elles guanyem tots.